per deferència als que avui ens heu acompanyat en aquest ple, per deferència als que avui ens heu acompanyat en aquest ple, el que ara fem, el que ara votarem, és el que discutíem fa una estona. És a dir, hi ha romanents molt importants de diners econòmics que el que fem és otorgar-los una partida per coses que són necessàries pel poble, per intentar millorar la qualitat de vida. Potser no ho aconseguirem al 100%, però la voluntat hi és, perquè probablement algunes d'aquestes coses milloraran la qualitat de vida de les persones que hi viuen a prop o que són veïns o que són usuaris d'aquests serveis. Posaré quatre exemples per deferència als que sou aquí. La Creu Roja. Són 20.000 euros, 20.000 euros per millorar l'edifici de la Creu Roja, concretament eliminant les barreres arquitectòniques per poder fer un ascensor. Ho podíem haver fet abans? Sí, ho vam intentar l'any passat. Aquí hi ha la presidenta local de l'Assemblea local i sap que l'any passat ho vam intentar i que tècnicament no va poder ser possible i per això ho fem l'any 2019. Però ho podíem haver fet l'any passat i ho vam intentar. Hi ha 150.000 euros pel nou camp de futbol. Ho podíem haver fet abans, perdó, pel camp de futbol, per redactar el projecte del nou camp de futbol. Ho podíem haver fet abans? Segurament. Per què no ho vam fer? Perquè hi havia una prioritat primera, que era el trasllat del camp de rugbi. Quan hem tingut clar que s'ha pogut fer el projecte, adjudicar l'obra i començar les obres aviat a pinsvens del nou camp de rugbi, hem dit ara anem pel següent camp, perquè tot no podia ser alhora. Per tant, també agraeixo la presència del president de la Unió Esportiva Sitges, que avui també ens acompanya. Són 150.000 euros per la redacció del projecte. El parc de bombers voluntaris, deia la senyora Elisabet Pérez, fa anys que està en precari, però el que estem avui aprovant aquí són, si no recordo malament, 81.000 euros per una situació que ens hem trobat que ni el cos de bombers preveia totalment que podia passar, malgrat que els vehicles tenen molts anys, que és que un camió es va espatllar el xassis de manera definitiva, s'ha hagut de fer nou, i hi ha la reparació. I aquests diners són per pagar la reparació i perquè, com que l'ambulància va caducar, perquè les ambulàncies tenen una vida, són 10 anys, va caducar per comprar un vehicle nou de rescat. Val? És per això. Es podia haver fet abans? Sí, podíem haver comprat una ambulància nova quan només tenia 7 anys de vida. I 6, també, però hi havia altres prioritats i vam dir fem-ho quan acabi. La reparació del vehicle l'hem reparat quan s'ha espatllat, no podíem preveure que fos abans. A banda d'això, sapigueu que hi ha la modificació urbanística perquè el parc s'ampliarà amb una planta per dignificar la feina dels bombers voluntaris i voluntàries. I després, dues qüestions del poble de Garraf. Sí que fa anys que es parla del mesurador de partícules. I quantes vegades l'hem demanat a la Generalitat? Quantes vegades l'hem demanat a la Generalitat? I a vegades ens l'han donat i a vegades no. Per tant, la solució ha estat, comprem-lo, tal com ens han proposat els veïns, que sigui de l'Ajuntament. I la depuradora no és que vagi amb retard. És que la depuradora, ho sabeu tots molt bé, que tots sou membres del Consell Municipal. Hi va haver unes al·legacions per part del Club Nàutic Garraf, perquè s'envaïa el seu espai concessional, que ha endarrerit tot el procés fins que s'han resolt i hem arribat a un acord per poder indemnitzar el club. És aquest el motiu del retard? Ho sabeu perfectament. Per tant, es podia haver fet abans? Sí, però tant de bo ningú hagués presentat al·legacions i haguéssim anat ràpid. I es va fer, perdoneu, fa molts anys que estava programada però no hi havia diners per fer-ho, perquè ho havia de pagar l'ACA. El senyor Lluís Marcé ho pot explicar molt bé, això. I l'ACA ens va dir: fins al 2017 o 18 no tindrem diners per fer-la. Senyor Mercè, que és així? És així. I què hem fet? Aconseguir una subvenció d'1 milió d'euros de la Diputació perquè la pagui íntegrament. I és ara que es pot fer. O sigui, tot té la seva justificació, per la qual doncs, no és que anem en retard, és que ho fem ara perquè abans no s'ha pogut fer. Són quatre exemples. Vull agrair també la presència de l'Associació de Veïns del poble de Garraf i també del delegat de l'Ajuntament al poble, per l'interès que sempre heu demostrat tots els que esteu aquí en aquests projectes, que ara esperem que rebin el suport dels grups polítics municipals per tirar-ho endavant. Moltes gràcies a tots els grups i passaríem a la votació. Vots a favor d'aquesta modificació de crèdit. Són 17. Vots en contra. Cap. Abstencions. Són 2, queda aprovat per majoria absoluta.